Bé, com la jornada ja hem dit sobradament que és excepcional, i la part excepcional també és que el seu ponent, el senyor Joan Escarrabill, director del Pla, director de Malalties de l'Aparell Respiratori del Departament de Salut, farà la seva intervenció a través de videoconferència. Algunes idees sobre aquest títol que m'heu posat, que és el de Ciutadania i Intel·ligència Artificial. Aquests títols van bé perquè són tan amplis que pots parlar una mica de tot, però la primera cosa que jo em plantejo en la meva presentació, tenim dubtes, doncs preguntem, i la tercera, entendre que totes les coses canvien molt de pressa i, per tant, el que estem parlant avui o discutint avui, en poc temps doncs, pot canviar. Jo he mirat el diari The Guardian, des del mes de gener fins ara, hi ha bastants temes que parlen d'intel·ligència artificial, però ja n'hi ha 8 que parlen directament sobre salut, el qual demostra una mica aquesta ciutadania que no la coneixem tota, què en pensa d'això. Doncs estan preocupats per veure si a la gent la visitarà una màquina o la visitarà un metge, a veure si la radiologia canviarà d'una manera o d'una altra, a veure si hi ha algun problema ètic o no, a veure si això servirà per... L'altre missatge que jo volia donar és que la ciutadania no pensa tota igual. És a dir, quan parlem de ciutadania parlem de multituds, de moltes visions diferents i que això no és un interruptor de on-off, sinó que hi ha preferències i matisos. És entendre el per què. Per què ara parlem d'intel·ligència artificial i ciutadania? Per què ara estem discutint aquest tipus de coses? Jo crec que això ho podríem relacionar molt estretament amb la idea de valor. És a dir, en aquests moments, el tercer pilar de la qualitat és el valor. El valor es defineix sempre des de la perspectiva de qui rep un servei, no des de la perspectiva de qui el presta. I la paella és bona perquè ens agrada, no perquè l'hagi cuinat el Ferran Adrià. I, per tant, quan parlem d'un servei sanitari, quan parlem d'alguns elements d'aquest servei sanitari, la intel·ligència artificial podria ser un d'ells, la pregunta clau és: la intel·ligència artificial aporta valor des de la perspectiva del pacient? I aquí és un element, crec que és molt important, aquest concepte, que jo no tinc la resposta, però que és un tema a reflexionar. I quan parlem d'intel·ligència artificial és tot un revolutum de moltes coses, de la visió, de machine learning, de llenguatge, de procés de llenguatge, de presa de decisions. És a dir, hi ha tot un paquet en el qual la tecnologia pot jugar un paper molt important. I, naturalment, també de punt de partida, la intel·ligència artificial no és innòcua, com quasi res, i fins i tot l'aigua pot ser dolenta, i el que hem de pensar és si hi ha biaixos amb els algoritmes que fem servir, si la intel·ligència artificial ens porta a decisions errònies, a resultats no ètics o a temes de privacitat. Per tant, és indestriable el parlar dels beneficis i dels inconvenients, perquè si no faríem mitja trampa. Des del punt de vista clínic, crec que hi ha un canvi molt significatiu, quan passem de l'ús de dades per explicar a l'ús de dades per guiar el comportament. Aquesta és una diferència molt important. I aquí hi ha un salt qualitatiu que fins ara no ens el plantejàvem, però quan parlem de riscos de la intel·ligència artificial o de possibles no beneficis, aquest és un camp en el qual s'hauria de pensar molt. Perquè, clar, tothom estaríem d'acord en fer servir algoritmes o la intel·ligència artificial per optimitzar tasques rutinàries. Això estaríem absolutament d'acord. Però quan els algoritmes prenen decisions, hauríem de veure quin és el control humà sobre les màquines, hauríem de veure la transparència d'aquest algoritme. Per tant, aquí ens plantegem un tipus de discussió que és tecnològica, extraordinàriament important, que és clínica, quin ús té i que és ètica, és a dir, quins límits pot tenir això o quines precaucions nosaltres hem de prendre. L'única cosa que puc aportar respecte a la visió de la ciutadania és un grup focal que vam fer amb 7 pacients d'aquí de l'hospital, atesos aquí a l'hospital, i la pregunta era de quina manera podríem fer servir l'ús secundari de dades des de l'hospital. I van sortir 3 grans temes. Una, la claredat dels motius que ens impulsaven a fer això, quins perills hi veien els pacients i com s'ha de comunicar això. Jo no sé si això tradueix el que diu la ciutadania, perquè són pacients realment que els van triar per les seves capacitats, pel seu coneixement del tema, però en definitiva són pacients de l'Hospital Clínic
que contestaven alguna d'aquestes preguntes. I coincidien amb la primera diapositiva que us posava amb la importància d'explicar el per què d'una manera intel·ligible. Els pacients diuen que s'ha de clarificar sempre per què es fan servir aquestes dades. No val una explicació genèrica. També els pacients ens deien que hi ha persones que no volen cedir les seves dades i que, per tant, els ciutadans tenen dret a no cedir les dades sense haver de donar explicacions. I l'altre tema era en quines condicions cedien aquestes dades. Són només per l'hospital? Són dades que no tenen cap ànim de lucre? Això s'ha de clarificar. I aquests ciutadans ens suggerien que aquests temes eren rellevants i importants. La discussió va ser interessant perquè es va plantejar una dicotomia. Això què és, un 6 o és un 9? Alguns participants deien cap problema, feu servir les meves dades com vulgueu. I alguns altres participants deien sí, però vigilem a veure que no se'n faci un ús inapropiat d'aquestes dades. Per tant, l'aproximació no és tan senzilla com dir que els ciutadans diuen que sí o diuen que no. És un pèl més complicada i, d'alguna manera, ens demanaven que fóssim capaços de cartografiar els perills. El risc zero no existeix, però els ciutadans haurien de saber els mecanismes de protecció, haurien de saber quins mecanismes de reparació farem servir si hi ha algun problema i com garantirem els problemes ètics. La pregunta final era dir com s'ha d'explicar això. Doncs miri, s'ha d'explicar el per què, disposem de moltes dades i disposem de tecnologies per analitzar-les. És una oportunitat de millorar el coneixement i això s'ha d'explicar ben fet. Quines dades farem servir? Escolti, com més dades, millor. Ens esforçarem per anonimitzar-les totes d'una manera absoluta i treballarem per la seguretat d'aquestes dades i per ser transparents en tot el procés que nosaltres fem. Al meu entendre, quan nosaltres parlem d'intel·ligència artificial, d'ús massiu de dades, hi ha dues preguntes clau. Quina institució gestionarà les dades? Això és molt important perquè ho pot gestionar molta gent, però això ens explicarà el per què. I si la institució que gestiona les dades és una institució pública sense afany de lucre com l'Hospital Clínic, no és el mateix que la gestió de dades lícita i absolutament legal que pot fer una asseguradora. Els perquès segurament seran diferents. I l'altre tema important és quina persona farà d'intermediari. Si ens enfrontarem sols a les màquines o hi haurà algú en el qual podrem consultar les discrepàncies o que podrem compartir decisions que poden prendre les màquines que ens poden semblar esotèriques o que no són apropiades. Per tant, aquesta possibilitat d'interlocutar amb algú que garanteixi la seguretat i que garanteixi els valors ètics segurament són preguntes importants. Clar, no estem parlant del futur, estem parlant del que ja existeix. Això és un dispositiu que s'utilitza a la Xina perquè una persona sense intermediaris s'enfronti a un algoritme per veure si el seu problema de salut és greu o no és greu i si ha de fer un tractament o no. I aquesta màquina, molt sovint, quan ensenyo aquesta diapositiva, això deshumanitza. Deshumanitza. Potser deshumanitza més que demanis hora i te la donin per d'aquí 3 dies. En qualsevol cas, el que és important no és tant el rebuig inicial com l'avaluació de per què serveix. Aquí no hi ha intermediari, hi ha un algoritme que s'enfronta a una persona a través de reconeixement facial, de la informació escrita que dona i d'algunes variables que poden detectar a través de sensors molt senzills. El que té com a avantatge és l'accessibilitat molt fàcil i la resposta pràcticament immediata. Això ho porta una companyia d'assegurances que assegurava a 265 milions de persones. És a dir, això no és una anècdota, sinó que aquests mecanismes estan incrustats en un model que ens agradarà o no ens agradarà, però que existeix i que atén a quasi 300 milions de persones a la Xina. I estan començant a sortir literatura en la qual ens diu què diu la ciutadania. Per exemple, en aquest cas, és un article sobre radiologia de la intel·ligència artificial en radiologia. L'article té un punt benèvol, algun dels autors és radiòleg i potser hi ha algun cert biaix, però sí que dona pistes a que cal explicar-ho bé, cal explicar les coses perquè els pacients tenen un punt d'escepticisme
respecte als beneficis de la intel·ligència artificial, volen informació i sobretot volen la garantia del control humà en el curs del procés. No hi ha un rebuig a dir les màquines no serveixen, no? Però sí que hi ha matisos que segurament podríem aprendre per fer-ho d'una manera adequada. Aquí hi ha un element clau d'aquests que és la governança. La medicina és una activitat amb un impacte econòmic molt gran. Aquests autors, aquest llibre és molt bo, ho expliquen molt bé, i en certs contexts la medicina és una activitat molt lucrativa. I, per tant, això ens porta a ser especialment vigilants amb l'ús de la intel·ligència artificial, han de quedar clares les regles del joc, la transparència, la regulació, el rendiment de comptes. I això és el que fan en aquesta publicació molt recent, en la qual assumeix que fins i tot la gent gran ens haurem d'acostumar als robots i que, per tant, hi haurem de conviure, no tenim cap altra alternativa, però sí que el model que nosaltres fem servir de governança ha de ser transparent, és a dir, ha d'explicar com prenem decisions, com els algoritmes aquests prenen decisions, quin rendiment de comptes es fa, hi ha d'haver una certa regulació, jo haig d'explicar els resultats, haig d'explicar el que faig. Els professionals han de garantir integritat i per això segurament s'hauran de formar i després hi ha d'haver procediments perquè hi hagi rectitud amb la manera de treballar. A mi em fa l'efecte que aquest pot ser un bon punt de partida, no? I perquè no acabem amb dues coses, no? Hi ha incerteses al voltant de la intel·ligència artificial, està claríssim, la ciutadania pot ser escèptica, però aquí el que hem de decidir és qui porta el volant de la intel·ligència artificial. És a dir, nosaltres anem a remolc o realment el sistema públic, les universitats, etc., s'interessen per aquest tema i volen treballar. I l'altra posició, que jo crec que no és una resposta adequada per la ciutadania, és amb un martell trencar els ordinadors, no? Per dir, escolti'm, quin risc hi ha de no fer servir la intel·ligència artificial? Quin risc hi ha per la ciutadania si rebutgem tota la informació del coneixement que ens donen totes aquestes dades? Amb aquesta tensió, que jo no tinc la solució, però que segurament és el motiu de debat i de discussió, és a dir, qui porta el volant i, escolti'm, això ho tenim i segurament no té sentit que no ho fem servir, malgrat que té una certa inquietud, és el que hauríem de debatre. I al final, molta gent es pregunta, i què quedarà després, no? Quan hi hagi els robots ho facin tot i les màquines ho facin tot, tampoc no en tinc ni idea, però hi ha gent que parla que la creativitat les màquines encara no la fan, de moment, vull dir, potser més endavant, però ara no, l'empatia, la intuïció, una imatge que em sembla molt atractiva, que segurament els humans som experts en explorar i ho fem com el juguen els nens, sense intenció, no? I aquesta idea de joc sense intenció pot ser la que mantingui viu el paper que nosaltres hem de fer amb totes aquestes coses. Molt bé, doncs això és el que us volia dir. Moltes gràcies per la vostra atenció.